no sap cantar molt bé, però sí que doncs, crida, avisant doncs, que hi ha algun perill. Seria més o menys aquest soroll. És el gaig. Aquest taller ha ajudat els participants a identificar pel seu cant els ocells que habiten al delta del Llobregat. És una de les activitats programades amb motiu del Dia de la Murtra, una tradició que el Consorci del Delta del Llobregat ha volgut recuperar. Baixaven aquí a pescar anguiles i va passar el dia col·lectivament. Clar, ara el que fem és també venir aquí, passar el dia col·lectivament, però en comptes de pescar anguiles, que no és possible, o que agafar d'aquí recursos, el que fem és el contrari, tornar-lo. Avui precisament acabarem tornant a la natura uns animals recuperats en centres de recuperació de fauna salvatge. La jornada serveix per donar a conèixer aquest espai natural que durant molt de temps havia estat maltractat per les infraestructures que l'envolten i per la contaminació. Des de fa uns anys, la situació ha canviat. Des que es va fer la restauració i la modificació de la depuradora, és un espai guanyat als espais naturals. És a dir, tenim una pineda magnífica, tenim llacuna que ja no fa l'olor que feia, i tenim una biodiversitat que va guanyant dia a dia. D'animals que venen aquí a refugiar-se i que val la pena, cada cop és més agradable. Queden coses per fer i, mica en mica, a la mesura de les possibilitats, doncs es van adequant als espais, tant perquè recuperin el valor natural, espècies que aquí poden viure bé, com perquè la gent gaudeixi sense molestar els animals. Una altra de les activitats que han pogut veure els visitants de la Murtra ha estat l'anellament d'ocells, una tasca científica per estudiar i protegir les poblacions d'aus. L'objectiu, fomentar el coneixement i el respecte de la natura.